Fa molt, molt de temps, a la pròspera ciutat d'Amelín, va succeir una cosa molt estranya. Un matí, quan els seus satisfets habitants van sortir de les seves cases, varen trobar els carrers envaïts per milers de ratolins que rondaven per totes bandes, devorant, insaciables, el gra dels seus graners i el menjar del seu rebost. Ningú acabava d'entendre la causa d'aquesta invasió i, el que era pitjor, ningú sabia què fer per tal d'acabar amb aquesta plaga tan irritant. Per més que pretenguessin exterminar-los o, com a mínim, apartar-los, semblava que cada vegada venien més i més ratolins a la ciutat. Tal era el nombre de ratolins que, dia darrere dia, s'apoderaven dels carrers i les cases, tant que fins i tot els mateixos gats fugien espantats. Davant la gravetat de la situació, les autoritats i persones més importants de la ciutat, que veien perillar les seves riqueses per la voracitat dels ratolins, van convocar el Consell i li digueren: «Donarem 100 monedes d'or a qui es deslliuri dels ratolins». Poc després, es va presentar davant seu un flautista taciturn, alt i malgirbat, a qui ningú havia vist mai abans, i els hi digué: «La recompensa serà meua. Aquesta nit no quedarà ni un sol ratolí a Amelín». Dit això, va començar a passejar pels carrers i, mentre passejava, tocava amb la seva flauta una meravellosa melodia que encantava els ratolins, que, sortint dels seus amagatalls, seguien encantats les passes del flautista que tocava incansable la seva flauta. I així, caminant i tocant, els portà a un lloc molt llunyà, tant que des d'allà ni tan sols els veien els murs de la ciutat. Per aquell lloc passava un riu, i en intentar creuar-lo per seguir el flautista, tots els ratolins van morir ofegats. Els amelinesos, en veure's per fi lliures de les voraces tropes de ratolins, van respirar alleujats. Ja tranquils i satisfets, van tornar als seus pròspers negocis i tan contents estaven que organitzaven una gran festa per a celebrar el feliç desenllaç. Al matí següent, el flautista es va presentar davant del Consell i reclamar als prohoms de la ciutat de 100 monedes d'or promeses com a recompensa. Però aquests, deslliurats ja del seu problema i secs per la seva cavarícia, li van contestar: «Vés-te'n de la nostra ciutat. O potser et pensaves que et pagaríem tant d'or per una poca cosa com per tocar la flauta?» I dit això, els prohoms del Consell d'Amelín li donaren l'esquena, tot esclatant a riure. Furiós per l'avarícia i el desagraïment dels amelinesos, el flautista, igual que feu el dia anterior, va començar a tocar una dolcíssima melodia una i una altra vegada insistentment. Però aquesta vegada no eren els ratolins que el seguien, sinó els nens de la ciutat, els quals, hipnotitzats per aquell so meravellós, anaven darrere de les passes de l'estrany músic. Agafats de la mà i somrient, formaven una gran filera, sorda als precs i crits dels seus pares que, en va, entre plors de desesperació, intentaven impedir que segueixin al flautista. Res van aconseguir i el flautista se'ls endugué, lluny, ben lluny, tan lluny que ningú sabia on i els nens, al igual que els ratolins, mai més trobaren. A la ciutat només hi quedaven els seus opulents habitants i els seus rebostos plens i bens proveïts de viandes, protegits per les seves sòlides muralles i un immens mantell de silenci i tristesa. I això és el que va passar fa molts i molts anys, en aquesta deserta i buida ciutat d'Amelín, on per més que busqueu, mai hi trobareu ni un ratolí ni un nen. Mentiré conegut, ja no és cregut, i catacrit catacrac que conte ja s'ha acabat.